Creiem en la solidaritat com a eina per combatre la repressió espanyola, nosaltres també cremem la corona espanyola. Això és degut a la concentració antimonàrquica que es va convocar el 18 d'octubre a Tarragona, a Plaça de Font, que era en solidaritat amb els nois de Girona i com a mostra de rebuig a una institució com la Corona. Llavors, fa 2 o 3 setmanes vaig rebre una carta que em citaven a declarar i ja em vaig parlar amb Alerta Solidària, amb l'advocat, que és el Carles, i vaig anar, he vingut avui aquí i això ha sigut molt informal, ha sigut curt, hem entrat, no hi havia el fiscal, m'han preguntat sobre els fets, m'han dit si ho havia fet, he dit que sí, m'han preguntat si sabia que era delicte, jo he dit que jo no ho considero delicte, però sabia el cas de Girona, per tant també em podia imputar un delicte d'injúries a la corona, i bé, no gaire més. M'han preguntat sobre les pancartes, les octavetes, jo no us vaig fer, per tant jo he respost que no. Em baso amb els fets que hi ha hagut avui, que ha sigut molt informal i tal, potser no, però el jutge ha deixat clar que això ho enviaran a Madrid i fins i tot ha fet el mig comentari humorístic de i ja us barallareu i ja us apanyareu a Madrid. Hi ha hagut una declaració per part del Santi respecte dels fets que van succeir a Tarragona, en la qual es va cremar un dibuix, un simple dibuix del rei. A partir d'aquests fets, avui s'ha prestat una declaració en la qual el Santi ha manifestat que efectivament va efectuar aquesta crema d'un simple dibuix i s'ha ratificat també en que això no és cap acte, no és cap delicte, sinó que és un acte de llibertat d'expressió. Des de la defensa considerem que és un acte de rebuig, que és un acte simbòlic, que és un acte pacífic i que en cap cas ha de ser considerat un delicte. Des de l'Alerta Solidària i des de la campanya dels catalans i els catalanes Reparim Rei, que agrupa totes les organitzacions d'esquerra independentista i una mica cerca primer de tot donar solidaritat a totes les persones encausades per la crema de fotografies del monarca, per altra banda també denunciar la situació de repressió que patim els països catalans. Una mica com valorem aquesta situació és que és un nou pas més per part de l'Audiència Nacional per intentar acallar de nou, sistemàticament negar el dret aquest a la llibertat d'expressió i el dret en aquest cas a expressar-se al poble català lliurement i a mostrar el rebuig a la corona espanyola, que és el que simbolitza, i per això mateix creiem que és important estar aquí, creiem que tot l'esquerra independentista de tot el país està pendent d'avui de Tarragona, està pendent d'aquesta actuació judicial i està preparada per actuar en cas que l'Audiència Nacional decideixi seguir endavant amb aquesta repressió. El que hem vist ara és que a través de les campanyes de suport que hi ha hagut, a través de la mobilització que hi ha hagut, s'ha aconseguit frenar aquesta ràtzia repressiva que es pretenia tirar endavant des de Madrid, no? Una mica el que cercava és anar a sac, primerament, a buscar un per un totes les persones que cremessin fotos del rei i portar-les cap a Madrid, i ara veiem que a través de la mobilització social com a través de l'augment de persones que han cremat s'han vist obligats a canviar una mica aquesta estratègia, no? I s'han vist obligats a frenar, a fer els ulls clucs amb moltes de les cremes de fotografies que hi ha hagut, a evitar, com han fet avui, citar directament a Madrid pel que això suposava, no? Pel conflicte social que posava al descobert, pel conflicte polític que posava al descobert, i ara una mica el que estem fent és esperar què passa amb les 19 persones de Girona citades a l'Audiència Nacional i pendents de petició fiscal, que cal recordar que fa 2 mesos que havien de tenir la petició fiscal i aquesta no s'ha fet. Sospitem que o no els hi convé o no s'atreveixen a fer-la i per tant això és una nova victòria. Estem esperant també què passa amb el cas de les 2 persones de Figueres, que també estan pendents de si han d'anar o no a l'Audiència Nacional per fer una pintada també de rebuig a la corona, i estem en definitiva pendent de tots aquests centenars de persones que en els últims mesos han cremat fotografies de la corona espanyola, no? A veure si hi ha noves situacions. De moment, accions concretes no n'hi ha previstes, però sí que tenim una bateria de respostes preparades en cas de nous passos per part de l'Audiència Nacional.